Ecosistemes del món. Els boscos. Els boscos tropicals es troben prop de l'equador. Són molt humits i tenen una gran varietat de plantes i animals. Un exemple és l'Amazònia. Els boscos temperats tenen 4 estacions: primavera, estiu, tardor i hivern. Són menys humits que els tropicals. Exemples inclouen els boscos de roure i faig a Europa. Els boscos boreals taigà es troben al nord del món i tenen coníferes com els pins. Són molt freds a l'hivern. Els deserts. Els deserts càlids com el Sàhara tenen temperatures molt altes durant el dia i molt baixes a la nit. Plou molt poc i hi viuen plantes i animals adaptats a la sequera. Els deserts freds, com l'Antàrtida, tenen temperatures molt baixes tot l'any. La vida aquí és escassa però única. Les praderies. Les praderies temperades tenen herbes altes i pocs arbres. Exemples són les praderies d'Amèrica del Nord. Les sabanes tenen més arbres escampats i es troben en zones tropicals, com a l'Àfrica. Les tundres. La tundra àrtica es troba al voltant del cercle polar àrtic. És molt freda i només hi creixen petites plantes com molses. La tundra alpina es troba a les muntanyes altes d'arreu del món. Té temperatures fredes i plantes baixes. Ecosistemes d'aigua dolça. En els rius i rierols hi ha aigua corrent, que pot ser ràpida o lenta. Aquí hi viuen peixos, granotes i molts insectes. Als llacs i llacunes hi ha aigua dolça emmagatzemada en grans extensions. Són la llar d'aus aquàtiques, peixos i plantes aquàtiques. Ecosistemes d'aigua salada. Els oceans són grans masses d'aigua salada que cobreixen la major part de la Terra. Hi viuen molts animals, des de petits peixos fins a enormes balenes. Els esculls de corall són ecosistemes submarins molt colorits i diversos, formats per coralls. Es troben principalment en aigües càlides. Ecosistemes humits. Els manglars són zones on es barreja l'aigua dolça amb l'aigua salada amb arbres que tenen arrels a l'aigua. Als pantans hi ha zones amb aigua estancada i molta vegetació aquàtica. Ecosistemes del món.